D'una banda tenim això que jo anomeno el pensament monògam, que no va de amb qui t'enrotlles o amb quanta gent t'enrotlles, sinó que va d'un sistema que ens organitza els afectes fent una jerarquia superior i que s'articula a través de l'exclusió i la confrontació. I anem a posar aquest concepte en diàleg amb l'homonacionalisme, que és un concepte que ens arriba dels Estats Units, però que jo el vull aterrar a Catalunya. Hi ha una sèrie de discursos que estan defensant el dret a l'estat propi en tant que farem un estat millor que els altres. Jo crec que això és una trampa. El dret a l'estat propi és un dret perquè sí, però utilitzar aquesta idea de que som més LGTB-friendly que les nostres veïnes, llançar-nos pedres a sobre la nostra pròpia teulada.